penso que estem davant d'un laboratori d'innovació en l'àmbit sociosanitari que serà fonamental per aquest país. El que hem d'aconseguir, a nivell almenys de Catalunya i europeu, és que el nostre DARPA sigui el nostre sistema sanitari o sociosanitari. Aplicar la innovació i utilitzar la innovació i traccionar la innovació per tal que les empreses i, per tant, el sector pugui prestar aquests serveis utilitzant innovació i després escalar-los, i per tant no només prestar-los a nivell de la Generalitat, sinó poder-los oferir a tercers a nivell mundial, ens ha de permetre continuar sent, en l'àmbit sociosanitari, un país de referència a nivell mundial.